ara farà un any que ens vam adherir a l'ATUM, a l'Associació de Municipis per la Mobilitat del Transport Urbà. Ara exactament fa un any va passar per aquest ple. Vam dir que esperaríem un any, aviam què passaria, vam fer la vot de confiança. Durant aquest any a veure com ha anat, què s'ha fet, perquè la Comissió de Mobilitat, la Comissió del TPO, de moment ha quedat una mica parat amb tot això, però veurem si la puguem anar reactivant ara, però a banda d'això, doncs, com ha anat aquest primer any aquí? Precisament, perquè ens vam reunir, aquesta setmana, el dimarts al matí. No sé si és que potser tenia coneixement de que venia, no ho sé, senyora Adriana, doncs ha sigut casualitat. Amb l'Anto hem anat parlant i bàsicament ara el que estem fent és una col·laboració per sentar les bases del que hauria de ser el nou model de transport públic d'Olot. La concessió actual s'acaba el 2024. I aleshores, el que jo tampoc em voldria avançar massa, perquè això està en un estat, diguem-ne, de gestació, diguem-ne, inicial, no? però la idea és que hem de, també m'agafo les paraules, diguem-ne, de l'Anna Bernades, en el sentit de dir que hem d'oblidar els models del segle XX i hem d'anar cap a un model de mobilitat del segle XXI. I és sobre aquesta idea, que és un tant així, sense concretar-la massa, no? però El que sí és que ha de respondre tant des d'un punt de vista el que són la tipologia, diguem-ne, de vehicles o la tecnologia disponible, diguem-ne, de transport públic, com també la pròpia gestió. Val? I aleshores començarem a fer tota una anàlisi del transport públic d'Olot, que és el que ja estem fent, i en el seu moment el posarem sobre la taula. I això ens ha d'anar guiant, no?, cap a aquest nou model de mobilitat que, com a mínim, pel que respecta al transport públic d'Olot, l'hauríem d'estrenar, doncs, el 2024.